El carrer de la Tapineria està en obres per connectar la zona de la catedral amb la plaça de l'Àngel i precisament per aturar aquesta reurbanització, un grup de veïns del barri gòtic han engegat una campanya de recollida de signatures. Estem en contra perquè ho estan fent de forma que sigui només per al gust dels turistes i no pels veïns. Faran unes grades que ens molestaran, perquè pot seure gent a la nit, els joves potser fer botellón i no... Creuen que el nou espai serà un lloc ideal per a la concentració de persones i que, tal com està dissenyat, es convertirà a més en punt ideal per a la pràctica del patí. Per això demanen que s'aturin les obres o una modificació del projecte. Per exemple, deixar 2 o 3 metres des de la muralla gespa. Així, per exemple, si venen skaters, doncs no molestarien tant perquè a la gespa no poden anar i no traurien els arbres que estan traient. Fer un carreró de pedra que es recordi l'època romana i no posar ciment i aquestes pedres barates que queden molt lletges. La plataforma El barri és nostre ha demanat reunir-se amb el districte per entregar-li les signatures recollides. Esperen que s'incloguin les seves propostes al projecte actual.